també una amanida tèbia d'escarola, rossinyols i carxofes. Un boniato fresc mitjà. Mig bol de daus de botifarra negra amb ametller origen, mig bol de rossinyols frescos, dues carxofes del Prat, un bol de cors d'escarola amb ametller origen, dues cullerades d'oli d'oliva verge extra, una cullereta de pinyó del país i un quart de cullereta de sal amb pebre negre. Pela el moniato i talla'l en làmines regulars. Presenta-les en un plat pla apte per microones. Cobreix amb film i cou 5 a 6 minuts a potència alta. Torneja les carxofes. Primer talla les fulles exteriors de la base, després repela la base del cor amb cura i, per últim, talla les puntes de fulles més dures. Talla cada una amb 8 grills i daura-les en una paella amb oli d'oliva a foc mig uns minuts. Talla els daus de botifarra i presenta'ls a la mateixa paella. Deixa que es daurin mantenint la forma un minut més i retira'ls. És només perquè l'oli en prengui el gust. Afegeix els rossinyols i apuja el foc. Al final, suma-hi els pinyons i corregeix de sal i pebre. Presenta l'escarola a la base del plat i reparteix pel damunt tot el saltat de la paella, oli inclòs. A taula, acompanya'm els moniatos. Fàcil de digerir i sense gluten. Un menú complet amb origen.